La Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya es troba en unes dependències de l'antic Hospital de Santa Creu, que en bona part coincideixen amb l'espai on hi havia la farmàcia d'aquest centre hospitalari. Durant més de 5 centúries, l'hospital va ser el centre sanitari més important de la ciutat. El Raval. Poc a poc, entre els segles XII i XIV, les muralles de la ciutat de Barcelona s'anaren configurant en la franja que les avançava fins a les actuals Rambles. El barri que s'estengué davant d'aquestes muralles fou conegut amb el nom del Raval. Al centre de tot aquest barri venia limitat per dos camins d'entrada o sortida de la ciutat cap al sud. Un era el que portava cap a la Via Moresca i pràcticament coincidia amb l'actual carrer del Carme. L'altra ruta era l'antiga Via Romana del Sud, que coincidiria amb l'actual carrer de l'Hospital. Aquest espai del barri del Raval, entre els actuals carrers del Carme i de l'Hospital, fou escollit, a l'inici del segle XV, per construir-hi l'Hospital de Santa Creu. L'origen de l'Hospital de Santa Creu es remunta cap a finals del segle X. Nasqué sota la protecció del comte Ramon Berenguer I i del capitol de la catedral barcelonina. Després, en el mateix entorn, s'edificaren altres hospitals. A començaments del segle XV, tots aquests hospitals es reuniren en un de nova creació que conservà el nom de Santa Creu. L'any 1401 es posaren les quatre primeres pedres del nou edifici d'estil gòtic. El papa Benet XIII, amb una butlla lliurada des d'Avinyó el mateix any, va autoritzar la fundació. El rei Martí va donar pel nou hospital la pedra que el Consell de la Ciutat li havia cedit. Era una construcció amb quatre ales a l'entorn d'un claustre i, en conjunt, una de les més belles realitzacions de l'art gòtic civil català. Al segle XVI es va suprimir l'ala meridional i a les capçaleres de la nau suprimida s'hi van construir dues escales monumentals. Amb construccions d'estil renaixentista, es vestia en un altre pati fins a la porta ornada del carrer de l'Hospital. Annex a l'Hospital i amb entrada pel carrer d'aquest mateix nom, s'hi troba encara l'església que sofrí diferents transformacions i avui s'ha convertit en una sala d'exposicions. Entre els anys 1629 i 1680 es va edificar la part nord-est, l'edifici d'estil barroc de la Casa de la Convalescència i al seu davant, construït un segle més tard, hi trobem l'edifici del Reial Col·legi de Cirurgia de Barcelona, avui Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya. L'activitat hospitalària a l'Hospital de la Santa Creu s'estirà en aquest centre fins l'any 1929. Pocs anys abans, havia començat el seu trasllat a l'actual Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau. Avui, l'edifici de l'antic hospital alberga majoritàriament la Biblioteca de Catalunya i la Casa de la Convalescència s'ha convertit en la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Resten com a petites, però valuoses, flames d'activitat sanitària de la Reial Acadèmia de Medicina en l'antic Col·legi de Cirurgia i la Reial Acadèmia de Farmàcia en la farmàcia del que fou Hospital de Santa Creu. La farmàcia com dependència i servei de l'hospital ha seguit al llarg d'aquests segles de vida de la institució tots els alts i baixos que el centre sanitari passava i s'ha acoblat a les normes i costums de cada moment concret. Les ordenacions de l'any 1417 ja estableixen la presència d'un especier a les ordres directes de la direcció de l'hospital i preveuen la construcció d'un taller d'especieria. En el segle XIX, el reglament de l'hospital de l'any 1852 ja precisa que la farmàcia ha d'estar regida per un farmacèutic graduat. El lliurament de medicaments cal fer-lo per la reixa exterior, signe de la tranquil·litat i independència que és necessari a l'interior de la farmàcia. Per la farmàcia de l'Hospital de Santa Creu hi han passat professionals de prestigi que han enaltit la farmàcia a Catalunya. Podem destacar noms d'alguns apotecaris com Joan Pasqual i Llobet,
1577, autor del primer receptari, que és el segon receptari d'hospital imprès en tot el món. En el segle següent s'imprimeix un nou receptari. Més propers a nosaltres, podem donar la llista completa dels apotecaris que han regit la farmàcia, on destaca Raimon Forns i Cornet, professor del Col·legi de Sant Victorià i autor d'un tractat de farmàcia operatòria. Avui, l'antiga farmàcia de l'hospital conserva l'espai destinat al farmacèutic responsable situat en un angle del claustre per on hi ha una porta d'accés. Aquest espai rep la llum d'un gran finestral protegit per una reixa d'estil renaixentista que data de l'any 1696 i està coronada per l'escut de l'hospital. Aquest espai de la farmàcia conserva en el seu interior una col·lecció de 162 pots d'apotecari de diferents estils i èpoques i 44 caixes de fusta del segle XVIII amb decoracions daurades i policromades per poder-hi guardar drogues vegetals. Dins el conjunt de pots de ceràmica se n'hi troben dos de color blau, regalats del segle XVI, els que es coneixen amb el nom d'escormalbou, amb una decoració on predominen els motius vegetals i diversos animals, urciòlegs, pots de color blau amb faixes o cintes amb decoració de flors, personatges, elements arquitectònics i esporàdicament escuts. Completen la col·lecció pots d'influència francesa, amb motius ramejats i una urciola amb decoració policroma en groc, ocre i verd manganès. Encara avui a l'esquerra del finestral que dona al pati hi trobem un armari que conserva unes caselles o compartiments on els metges deixaven les receptes per la seva posterior elaboració. En aquests compartiments hi trobem gravats al foc, noms mítics de la medicina catalana. Una part de l'espai de la planta baixa de l'ala del claustre, on hi havien les dependències de la farmàcia amb les sales per a la preparació dels medicaments, és avui la sala d'actes, la biblioteca i els serveis de secretaria de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya. En la sala d'actes hi trobem una decoració mural de Josep Guinovart, amb temes al·legòrics, al·lusius a la farmàcia en la seva part més alta, i presidint la sala i en el centre, la taula de presidència amb un homenatge a la Concòrdia dels Apotecaris de Barcelona de l'any 1511 i a l'Hospital de la Santa Creu. L'Ajuntament de la Ciutat i la Diputació Provincial de Barcelona varen cedir l'espai de l'antiga farmàcia de l'hospital com a seu de l'Acadèmia. Aquesta institució va néixer a iniciativa dels acadèmics corresponents a l'Acadèmia de Farmàcia de l'Instituto de España, residents a Barcelona. Es constituí com Reial Acadèmia de Farmàcia de Barcelona el dia 9 de febrer de 1956. L'integraven 17 acadèmics de número i estava vinculada al que aleshores era el Districte Universitari de Barcelona. L'any 1992, l'acadèmia va canviar el seu nom pel de Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya. Segons els seus estatuts, l'Acadèmia té com a fins prioritaris promoure l'estudi i l'investigació de les ciències farmacèutiques i actuar com a òrgan consultiu de l'administració de l'Estat i autonòmica en els temes de la seva competència. L'Acadèmia està formada per acadèmics numeraris, acadèmics numeraris emèrits i acadèmics corresponents, d'entre ells n'hi ha de més de 30 països. La nominació d'un acadèmic es fa per votació individual i secreta de tots els acadèmics reunits en Junta General. L'acadèmia rep el nou membre en sessió pública extraordinària i amb un ritual propi. L'Acadèmia està regida per una Junta de Govern i, com a òrgan suprem, per la Junta General integrada per tots els acadèmics. L'Acadèmia celebra sessions ordinàries i extraordinàries, convoca anualment un concurs de premis i publica una revista amb el seu nom. Cada any es concedeix el Premi de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, que és un reconeixement a una actuació farmacèutica destacada.